Un cop hem reiniciat el curs o en qualsevol moment ens pot interessar fer una còpia de seguretat del nostre curs. Això ho podem fer per guardar les dades o bé perquè volem canviar de centre o volem aprofitar-lo per fer un altre curs. Doncs anem a veure com es fa una còpia de seguretat. Es fa des del menú Més a l'actualització del curs. Aquí ens surt aquest menú a la part esquerra i volem fer una còpia de seguretat. La còpia de seguretat aquí ens marca què volem bé a seleccionar. D'acord? En principi no ens interessa ni incloure ni els usuaris, ni els comentaris, ni res, per tant ja agafem les opcions per defecte. Podem anar al pas següent i anirem veient que ens va dient doncs el mateix, si volem guardar els anuncis, els temes, les activitats que hem anat fent. Per últim, doncs, què volem incloure? És important intentar no incloure dades dels alumnes, perquè si nosaltres guardem dades dels alumnes, després, quan fem la restauració, ens arrossegarà tots aquests alumnes, tant sigui en el nostre centre com si ho fem en un centre a part. En aquesta part d'aquí, de dalt, posa el nom del curs, és un backup, i aquí posarem el nom que tenia el nostre curs, d'acord? Per tant, hi posarem el codi del curs, més els nostres noms i cognoms, quan hàgim de fer-ho per fer l'entrega final. De moment podem deixar aquí el nom per defecte. Continuem seleccionant, dades de l'usuari, fixem-se que estan desmarcades perquè no volem guardar-los, i fem la còpia de seguretat. Això és un procés que pot tardar un cert temps en funció de la grandària que té el nostre curs. En el nostre cas, com és un curs relativament petit, en fa àvia. Ens diu que ha fet la còpia de seguretat i anem a continuar i fixem-se que aquí se'ns afegeix una còpia de seguretat del nostre curs. Aquesta còpia de seguretat és bo que el que fem és per un costat baixar-la i després l'haurem d'esborrar del Moodle perquè no ocupi espai. Normalment els centres ens limiten l'espai que tenim i per tant totes aquestes còpies s'han d'esborrar en el moment que hi hagi algun problema. De moment aquí l'hem baixada i si volguéssim esborrar-la hauríem d'anar aquí a gestionar els fitxers de la còpia de seguretat i aquí que ens surten aquests cursos hem de seleccionar-lo i suprimir-lo. D'acord? En part de suprimir, després hem de dir que suprimeix el fitxer, ho hem de confirmar, si no, i desar els canvis. D'aquesta manera el que fem és esborrar totes aquestes còpies de seguretat que tenim guardades en el nostre document que no ens serveixen. D'acord? Fins aquí les còpies de seguretat.